benvinguts al Freaky Online, càpsula 664. Ens anem a Norma, ens anem al manga editat en català i ens anem al final d'una història, al final de Chainsaw Man, número 11. 11 acaba, no acaba Chainsaw Man, perquè Chainsaw Man ho ha patat, aleshores la cosa ha estat continuant, però acaba el primer arc argumental, la primera història, tanca en aquí i després continuarà amb uns altres personatges, en principi. Què passa amb aquest final de Chainsaw Man? Teníem el Denji, el nostre protagonista, aquí en la coberta, que tot l'havien enganyat per tots cantons, i la Makima, que resultava ser la seva jefa, de qui ell estava penjat i tot el que vulguis, era una xunga xunguíssima. Xunga xunguíssima, que vol canviar el món a la seva manera, en principi, en fi de bé, com sempre es vol canviar el món, però, evidentment, la cosa no gira fina. Batalla final, com acabarà? El Denji està acabat de refer, està fet una merda, i la Makima està a tope. Com jugaran aquestes últimes cartes i com acabarà aquest Chainsaw Man? El dibuix, com sempre, el dibuix senzill, de Fujimoto, un dibuix molt net, amb les escenes d'acció molt barroques, i veus aquí escenes d'acció molt barroques, també aparicions d'algú que ens pensàvem que havia mort, i, bueno, aquestes coses, mort no mort, vais a ser. Final bastant espectacular i ben tancada la història, amb 2 o 3 deus ex machina per part de Fujimoto, però que ens fan que sigui realment un còmic divertit, gamberro i potent. Aquí acaba per fi Chainsaw Man amb el número 11, però no, com us dic, no acaba, seguirà, però amb altres personatges d'aquesta agència de caçadors de dimonis. Salut i a llegir mangas.